Un aplaudiment per l'equip número 1, Suzuki Català, Josep Sardà, Salva Cabana, Víctor Casas. L'equip Suzuki català va celebrar amb una nova victòria el seu 10è aniversari a les 24 hores motociclistes del circuit de Catalunya, prova en la que els de Molins de Rei no han fallat des del seu debut el 1997. El palmarès d'aquesta dècada deixa una empremta difícil d'oblidar a la història d'aquesta mítica carrera, ja que en 10 anys han aconseguit 3 victòries absolutes, 2 segons llocs i 3 tercers, a més del rècord de voltes de la carrera que des de l'any 2003 no ha estat superat. Com és habitual, Suzuki català va participar amb 2 Suzuki GSX R1000, la número 6 amb Adrià Bonastre, Ismael Ortega i Sebastià Torró, i la número 1 amb Josep Sardà, Salva Cabana i Víctor Casas, que van aconseguir aquesta tercera victòria, la segona consecutiva en un any en el que la pluja va aparèixer per primera vegada en la història de la cursa. Les altes temperatures del segon cap de setmana de juliol es van veure acompanyades en varis moments de la carrera per tímids intents de pluja que obligaren els equips a muntar rodes de mullat tant als entrenaments cronometrats del divendres com a la tarda del dissabte durant els primers compassos de la cursa. Els deixebles d'Eduard Català van superar tot tipus d'adversitats per aconseguir aquesta treballada victòria, ja que a la pluja hi hem d'afegir una caiguda que el pilot Josep Sardà va patir durant la tercera hora de carrera, que va tenir com a resposta una espectacular remuntada per part dels 3 pilots de la moto número 1, just a les hores en la que la pista mullada suposava un risc més gran pels pilots. Aquesta 11a edició comptava amb nombrosa presència internacional, amb equips francesos, italians, belgues, anglesos, entre les 63 motos inscrites a prendre la sortida el dissabte a les 3 de la tarda. Com sempre, els favorits a priori eren 2, Suzuki català i Yamaha Folk Endurance, encara que aquest any s'hi ha d'afegir equips potents com Glanner o BQR, a més d'algun equip francès, país amb llarga tradició en el món de la resistència. La senyera, i la Camacheca i la Baixi, doncs els Des del començament de la carrera, els equips favorits van ocupar les primeres posicions, deixant clar un cop més que les apostes no fallarien, doncs les formacions de Folk i Català intercanviaven la primera posició amb la primera moto de l'equip de BQR. Una caiguda sense conseqüències de la moto número 6 de Bonastre, Ortega i Torró al començament de la prova deixava clar que la cursa no seria fàcil. Quan es complien 2 hores de carrera, un trencament de motor deixava fora a la primera moto de Folk, donant el primer cop d'efecte quan encara faltaven 22 hores per la baixada de bandera final. La segona de les sorpreses la va protagonitzar la moto número 1 de l'equip Suzuki català, que patia una caiguda quan Josep Sardà es disposava a avançar un altre pilot per l'exterior. La moto va quedar molt malmesa, sobretot en el que es refereix als dispositius pels canvis ràpids, el que va dificultar tots els relleus des d'aquest moment i fins al final de la carrera, ja que malgrat la caiguda no hi va haver abandonament. Tan sols van perdre 4 voltes respecte al líder, gràcies un cop més a la feina espectacular dels mecànics al box. No menys espectacular va ser la remuntada que van fer els pilots quan van tornar a trepitjar la pista, amb una moto totalment torta a causa de la caiguda i l'aparició de la pluja per primera vegada a la història de les 24 hores. Josep Sardà primer i Salva Cabana després amb un relleu magistral van aconseguir tornar a ocupar les primeres posicions i retallar la diferència amb el primer classificat en sols una volta a la 5a hora de carrera. Durant el següent relleu, Víctor Casas va continuar amb la mateixa eficàcia que els seus companys, i així, a la 7a hora ja pressionaven el líder Glanner Endurance des de la segona posició, encara que no va ser fins la 10a hora de carrera que van aconseguir ocupar novament el primer lloc. A la meitat de la carrera van arribar els problemes per l'equip Glanner,
que va acabar trencant el motor de la seva Honda en l'hora 14. Una vegada més, les dues motos de Suzuki català i l'única moto supervivent de Folk centraven novament el duel, quedant sols al capdavant de la carrera. Cerdà, Cabana i Casas primers, Folk segon i la segona moto de l'equip de Molins de Rei en tercera posició a 7 voltes dels seus companys d'equip. Una classificació excepcional per a 3 joves debutants a la carrera, Adrià Bonastre, Ismael Ortega i Sebas Torró, que s'acoplaren a la moto i a l'equip com els grans pilots que són. El sol s'alçava novament sobre el circuit de Catalunya amb les posicions prou definides, després de la lluita en les primeres hores de la nit. Al matí avançava amb tranquil·litat, amb grans diferències entre cada una de les posicions, el que feia presagiar que pocs canvis hi hauria si no es donava una caiguda o avaria mecànica. Malauradament, poc abans de les 11 del matí, el safety car va haver de sortir a la pista per una caiguda d'Ismael Ortega, amb la segona de les motos de Català, quan encara ocupava la tercera posició. El trencament del dipòsit i la llanta del darrere feien impossible tornar a veure les dues motos grogues al podi, encara que sortosament no hi va haver conseqüències físiques pel pilot madrileny. La part final de la carrera es va convertir en una feina de mantenir les posicions per part dels equips capdavanters, ja que en cap moment la formació de Folk va posar en perill el lideratge de la moto d'Eduard Català, que una vegada més va creuar la meta a les 3 de la tarda del diumenge en primera posició, aconseguint una nova victòria, la segona consecutiva i la tercera en el palmarès de l'equip de Molins de Rei, confirmant la seva superioritat en ser el guanyador de 3 de les últimes 4 edicions. Comencem amb els guanyadors. Un aplaudiment per l'equip número 1, Suzuki català, Josep Salvador, Salva Cabana, Aquesta victòria renova les energies d'aquest veterà equip amateur, que després de participar durant tota una dècada a les 24 hores del circuit de Catalunya, vol seguir dominant aquesta prova almenys durant 10 anys més. Participar en aquesta edició ha estat possible gràcies als patrocinadors de l'equip Suzuki català, Avenger, Umesa i Grup Villasanta, juntament amb la resta d'espònsors, col·laboradors i equip humà. Tots han estat, un cop més, la clau de l'èxit.